Si el Club Futbol Vall d'en Bas té un equip juvenil masculí aquesta temporada, és gràcies a l'arribada d'una dotzena de joves, menors estrangers no tutelats, que des de fa uns mesos s'han introduït a la dinàmica d'entrenaments i partits amb els dos únics jugadors juvenils que disposava el club. Una unió brillant que proporciona als dos jugadors de la Vall poder competir i una forma d'integració social per a la resta de joves. Són dos nens que ja estaven aquí des del futbol formatiu, però nosaltres no teníem juvenils, i es va obrir l'opció que ens van demanar si fèiem juvenils, perquè ens trobàvem amb aquests nens que venien i que tenien ganes de jugar a futbol, i com tots els equips estaven complets de tots els jugadors que venien, doncs va haver-hi l'opció i van dir, bueno, que vinguin. Els van comentar els jugadors que teníem, va dir que cap problema i que jugarien junts, i és el que hem fet. El que els hi aporta el futbol és saber treballar en equip, crear la xarxa, com dèiem abans, també canalitzar les seves emocions, energies mitjançant l'esport. Un dels altres beneficis que treuen al venir a jugar a futbol és adquirir hàbits, el d'agafar un transport públic, venir fins aquí, un compromís. Aquests nanos el que li poden aportar és les mateixes oportunitats que tenen els nens aquí, bàsicament. Són joves d'entre 15 i 18 anys que van arribar al nostre país en les pitjors condicions que ens podem imaginar i ara veuen, a través del futbol, l'oportunitat d'integrar-se en la societat, a més de portar experiències vitals en Gerard i en Ferran, els dos jugadors de la Vall. Se'n donen compte de les facilitats que tenim només per haver nascut on he nascut. I això amb ells, clar, això ho veuen. I el dia a dia amb ells, clar, això els enriqueix, els hi quedarà. Aquest divendres al programa La Banqueta de la Televisió parlarem amb els jugadors que conformen el juvenil del Club Futbol Vall d'en Bas per conèixer com estan vivint aquest intercanvi. Assistirem a un dels dos entrenaments que duen a terme per setmana, en els quals la tècnica i el futbol és important, però en casos com aquests es sobreposa al fet de crear nous vincles i de formar, en definitiva, persones. Que s'emportin el reconeixement de que nosaltres els tractem exactament igual que qualsevol, igual que ells ens tracten a nosaltres. I que per nosaltres és una experiència que tampoc oblidarem mai.